A la Sénia som un poble que històricament fem un casal d'estiu de fa més de 30 anys i el nostre repte seria aconseguir que aquestes activitats que ja portem fent durant tots aquests anys siguin unes activitats que puguin arribar a tots els infants i joves des dels 0 als 18 anys i que siguin unes activitats del tot equitatives i inclusives. També ens agradaria poder tenir recursos i estratègies per tal d'aconseguir-ho. La nostra motivació a l'hora de participar en aquest pla pilot és la de compartir en altres territoris les experiències que ja fa temps que funcionen i entre tots poder-nos enriquir i poder arribar a tenir totes aquestes estratègies que abans comentava. Quan penso en l'estiu del futur al meu poble, me l'imagino un estiu xalador, un estiu on els infants i els joves puguen gaudir dels diferents espais que tenim, tant els espais esportius com els patis de les escoles, les entitats, els equipaments culturals i que siguin uns estius on tots, des dels més petits fins als que tenen 16-18 anys, s'hi puguin sentir a gust i tinguin ganes de participar-hi i també se senten convocats i convidats a participar de totes aquestes activitats.